Sí, eso era para... Tres quarts de res, ¿eh? Eso es para que puche un poco. María Amparo. Está calentita y puche. Dos, vale. Así tres. Sí. A la tira, la faena. Tira. Ai, que tira-la tota i així Te tiro el rei. tira el rei. Sí. Levadura. Esta pucha menos. Ja no s'apeguen. Menos. El mateix. Aquí, ha posat igual. N'hi ha tres. N'hi ha tres.
Nosaltres no veiem perquè fem. Claro. Perquè deu ser el caldero que està igual. Pero se vendieron todos estos. No. Ai, me trauràs la cara. Te posa un sencer. Sí. Ahí de los blancos, ¿no? Ay, no entraré yo. Però no... Ara, estem en sols. ¿Ya? Això no ho podem. Queda este i dos més. Vamos allá. És que com si estigués sempre callat. Perquè demà no hi ha ni res. Perfectes. Això és... Una que ara m'estàs... Ja. No hi sí. El primer dia no. Ale, no sé per aquí. Ale, ale. Però se trenqui i... Bueno, yo creo que ya...
Ja. Aquí tens que pensar que estava prop de res. Jo li puc tirar de carabassa. Estan bé, veus? Estan oretes. Sí, estos son los teues. Ese és el teu. Això ja està. Així van acudint. Esta pasta pues treballada. Pues hechís criminal. Parecía un pedazo. Eso no lo poso. Yo poso utensilios de cocina. Això és perquè la sal se deshace. Quan poses la sal fred. Aquest és encartat. Set monedes.
Així ja n'he vist més, Ja ho sé, vamos a empezar. Més veurem. Ai, mare. Va. Ara sí. Ara ja posa els tomàquets, ja vaig a pagar el tomàquet. Claro, este no. Ah, que vull dir, per això no puc comprar. Vull encara 4 d'això més.
No, yo voy a leer una... Si no estigui ningú,
진짜야? Eventually, another notizie, iscrizioni. Prima,